Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvingudes i benvinguts al Cineclub de l'Orfeó, una producció de l'Orfeó Català de Mèxic en coordinació amb Cinema Casals dels Casals Catalans en xarxa. Buenos días, buenas tardes, buenas noches. Bienvenidas y bienvenidos al Cineclub del Orfeo, una producción del Orfeo Català de México en coordinación con Cinema Casals de la Red de los Casals Catalanes de América. Nos pueden encontrar en redes como Orfeo Català de México, tanto en Facebook como en YouTube. Hoy vamos a presentar, dentro del ciclo de Ventura Pons que estamos presentando estos domingos, la película Sabatas Grosas, que en inglés le traducieron como Bigger is Better, pero bueno, ya lo van a ver. Esta película les podemos decir que es del 2016. Sus actores es Joan Pera, que tiene el papel de Mariano, Mini Marx, el papel de Gladys, Pedro Ruiz, el papel del padre Santiago, Vicky Peña, el papel de doña Ramona, Amparo Moreno, el papel de Coloma, Pilar Martínez, el papel de Secundina, Roser Vilajosana, el papel de Roser, Robert Donaldson, el papel de Georgi, y Amiran Terekov, el papel de Dimitri. Les voy a leer un pequeño comentario que puso Ventura Pons en su página, que es els films de la Rambla, venturapons.cat. Dice que es una comedia coral. La aristocracia sin un real de profundas convicciones religiosas. Su hija de izquierdas que le canta a las 40, la señorona con un pasado turbulento, el fraile dominico algo gamberro, amigo de una gran cantante cubana, pero que no puede hacer cosas con la mulata caribeña, con un hijo negro como un carbón, independentista catalán, y las dos porteras valencianas, amigas que se lo explican todo. Es una película divertida, de costumbrista, los chismes de una vecindad en una casa, en una casa de pisos en Barcelona. Bueno, después de la película, que dura 1 hora y media, vendrá el director, Ventura Pons, y podremos hablar un rato con él y hacerle preguntas sobre la película. Muy divertida esta película, Ventura. Bienvenidos todos que estáis aquí viendo la película. Aquí tenemos a Ventura Pons, que nos vino a platicar un poco de cómo han rodado esta película en calle Bailén, esquina con Caspe, o Caspe, esquina Bailén, ¿verdad? ¿Cerca de donde vives o es por ahí? Tienes que poner tu micrófono, Ventura. Sí. ¿Así? Sí, exactamente. Muy divertida la película. Bueno, es una comedia sobre mi vida, porque yo he vivido 21 años en esa casa y ahora vivo enfrente, en el piso donde nació Mari Sampere. O sea que está rodada entre mi casa antigua y mi casa nueva. Por ejemplo, toda la secuencia de Vicky Peña está rodada en mi casa, donde estoy ahora. Y lo otro es lo que he vivido durante los 21 años y en clave de comedia, porque tenía ganas de hacer una comedia. Las comedias es el género más difícil. Acababa de hacer O quina joia, O que joya, What a Jewel, y quedé muy descontento. Y en 15 días
he visto la película. Y dije, espérate, ándale, ¿por qué no escribes algo que tú sepas? Claro, lo sabía todo. El Cecite escondido, los de la Caixa Laietana diciéndoles ladrones, la portera que sacaba el negro que entraban a coger cada noche, como dicen ustedes. Y bueno, pues yo creo que salió muy bien. Es una película que se ha presentado en muchos sitios, también en Guadalajara, ¿no? Y en la Cineteca Nacional de México. ¿Qué más puedo decir? Sí. Que como yo fui el presidente de esta escala, el que lo sabía todo era yo, ¿no? El personaje del Joan Pera era mi vecino de delante. Abajo vivía el de la pipa, que tenía una mujer que se peleaban a gritos, que yo la primera vez que les oí pelearse pensaba que la sangre bajaría por la calle Bailén. El puticlub de Bailén existió. El Clos, el alcalde, que dijo que no, que había de ser de casa meada, por eso de mear decimos hacer un Clos, vivía en Bailén 15. O sea que todo está, y todo es verdad, pero de la verdad puedes hacer un drama o una comedia. Yo decidí hacer una comedia porque a mí las comedias me gustan mucho. Pues es una buena crítica satírica y una fotografía de Barcelona en una época, ¿no? Creo que la película es del 2016, Bueno, ¿no? no hace tantos años. Entonces es una fotografía de Barcelona igual de un año antes, ¿no? Cuando la hiciste, o unos 2, 3 años antes. No, Hay un parecido muy grande entre las gemelas y las hermanas Tecanins. ¿Tiene algo que ver o es que así no, eran estas gemelas inglesas? no, son americanas. Bueno, hay las dos americanas, Minnie Marx, que es medio escocesa, medio alemana, está el ruso, está el otro americano, el Robert Donaldson, está, bueno, es la multiculturalidad que tenemos en Barcelona. La gente, por eso Barcelona es tan atractiva para todo el mundo. En algunas escenas, sobre todo cuando actúa Joan Pera, el señor, él se dirige, El sombrero que lleva es mío. él se Se lo dirige a la regalé. cámara. ¿Qué? Él se dirige a la cámara, se dirige Sí. en algunas escenas, él se dirige directamente al espectador, Claro. como para explicar la No. escena, ¿no? Es lo que en teatro se llama una parte, que te diriges al público. Es una parte, pero en cine, bueno, es un primer plano. Gracias. Eh. Sí. Bueno, tenemos aquí a invitados de México, de Argentina, de Barcelona y de otras partes, y de Ecuador también, que nos están viendo. No sé si alguien tenga algún comentario que hacer o algo así. ¿Qué les pareció la película? Bueno, hola, bona nit, Ventura. Buenas tardes aquí en México. ¿Cómo estás? Vivo. Sí, no, muchas gracias. Muchas gracias por podernos permitir ver esta película, porque la verdad es que pues, es una comedia divertida, efectivamente, como de situación un poco, ¿no? También, una comedia de situación a veces, porque tiene muchos elementos así como histriónicos, como exagerados, ¿no? Pero también yo creo, me llama la atención que también hay una parte de cuestiones políticas que aparecen, ¿no? La cuestión del procés independentista, ¿no?
que aparece el tema, bueno, el tema gay, el tema... Sí, digues. No, que el tema independentista lo plantea la hija y la esposa, nadie más. Exactamente, sí. Claro, hablan de Nicola Sturgeon. Ahora tenemos el tema del referéndum de Escocia. Ellos siempre van primero. Yo conozco mucho Amber Anwar, que es el presidente de la Universidad de Glasgow, que es el defensor de Clara Ponsati. Lo vi en Barcelona cuando vino en unas elecciones a defender a defender a Grampera, que es catedrático en New York. Bueno, pero todo es verdad. ¿Cómo puede ser de la verdad una comedia? Pero lo que más me llamó la atención de la cuestión de que todo es verdad es el agente del CNI escondido, ¿no? Porque además, Claro. un año después, desgraciadamente, hubo los atentados de las Ramblas en Barcelona, que hay muchas sospechas de que hay una mano del CNI ahí metida, ¿no? O al menos que lo permitieron, ¿no? En el sentido de que el tipo que reclutó a los que hicieron el atentado era gente del CNI, ¿no? O había trabajado para ellos. Entonces es muy interesante, ¿no? Y además están los Mossos de Escuadra, la gente. O sea, es muy interesante con lo que planteas y no es, o sea, es comedia, pero es serio, ¿no? O sea, un poco. Sí, toda comedia es un drama. Lo que pasa es que lo cuentas como una comedia. Eso es lo que me gusta a mí. Yo he hecho de todo, documentales, musicales, comedias, dramas, oficio. Y después, ¿cómo se te ocurrió buscar a Pedro Ruiz? Porque que había sido un personaje, como es un personaje como trasnochado, ¿no? Un poco, porque tuvo su momento de fama como en los 80 o una cosa así, ¿verdad? Como humorista, pero luego yo no la había visto en muchos años hasta que vi la película, ¿no? Que está muy bien, ¿eh? La clava el papel del Es cura, que ¿no? el Pedrito es catalán y no puede pasar por delante de la calle donde murió su madre. Eso me lo contó en el rodaje. Y Sí. es una gran persona y de una gran humanidad, como el Joan Pera. El Joan Pera, que es como si fuera mi hermano, vino a verme para decir, yo no puedo hacer esta película, ¿qué pensará el obispo? Le digo, que piense lo que quiera, tú la haces. Y la hizo. Sí, no, però Joan Peras més... Bueno, jo el tenia... L'havia seguit més. També un actor de comèdia molt bo i molt estimat a Catalunya, no? Y como, no, y además hizo el Casals, que tuvo un premio en Corea, está muy contento. Yo soy padrino de uno de los... Tiene 6 hijos, los últimos son mellizos. Yo soy padrino de uno de ellos. Lo conozco desde el año... Bueno, somos de la misma quinta, aunque se quita 3 años. Ahora en septiembre ha hecho 76. De esa quinta éramos el mayor, el mayor, luego murió Casals, ya se murió, luego Flavià, luego Pera y unos cuantos más. Sí, un poco también, igual que la película que vimos sobre Gracia, otra vez como que el protagonista es una persona mayor, ¿no? Ese tema también está apareciendo en tu filmografía, ¿no? Últimamente. Y la bata que lleva Amparo Moreno es la misma bata que llevaba Anita Lizarán en Morir o no. Un Ah, pequeño homenaje. Esos homenajes
que yo hago que nadie lo sabe, pero ahí hay un Y lo de las porteras valencianas también es verdad. Tienen que ser valencianas las porteras siempre. Bueno, no, la portera que había es la que hace la guatemalteca que compró mi piso, que sale un momento ahí muy elegante, ¿no? Es eso de ir mezclando. D'acord. No se't sent, Vicenç, estàs mutejat. Ay, perdón, le estaba dando la palabra a Mercè, que ha alzado la mano, que quería comentar algo también sobre la película. Hola, bona tarda, bona nit. Ventura, moltes gràcies perquè és una pel·lícula estupenda, té de tot, no li falta res. Estic encantada d'haver-la pogut veure-la. Jo he entrat tard perquè, bé, per coses que passen, oi? Però m'hauria agradat veure-la des de bon començament. Clar, jo visc a l'Argentina, a Entre Ríos, a Paraná, doncs que fins que van esmentar a Carles Puigdemont, jo pensava que era d'una altra època, diguem, que era de més enrere, la pel·lícula o la situació. En Puigdemont és d'una gran humanitat. Sí, sí. Igual que el Toni Comín, la Clara Ponsatí, en Quim Torra. I l'Artur Mas, i l'Helena Rakòsek, i la Marcela Topor, la dona d'en Puigdemont, que és romanesa, va anar a Girona a fer teatre i l'any que ve, si la puc fer, farà de la Martita Casals, la dona d'en Casals, d'en Pau Casals. Jo deia que les situacions que havia vist fins a aquest moment, diguem que Això s'ha parat. més de... Punxa el botó de la... Bé, a més, jo vull mostrar-vos aquesta revista que aquí dins, no sé si la tens, Ventura. Sí. És la Per anar endavant de l'any 2008 i aquí dins hi ha una nota de la Mireia Esteban. A veure, ja la tenia marcada aquí. La Marta Esteban, segurament. No, de la Mireia. Mireia Santa Creu Esteban. Una noia que va venir com a... No sé si es veu. Sí, em veig jo aquí. Clar, una noia que va venir amb una beca aquí al Casal Nostre i aquesta és una de les revistes nostres que tot just està l'entrevista a Jordi Pujol. I era que havien fet un cicle de cinema de Ventura Pons. Per això dic, no sé si la tens a la revista. No. Bé, te l'enviarem, doncs. Doncs moltes gràcies. És que en tinc tantes. I tant que sí, clar que sí. 33 pel·lícules i 780 festivals i 48 retrospectives. Parlant d'Argentina, soc ciutadana honorària de Mar del Plata. Ah, que bé, clar, perquè té el Festival de Cinema a Mar del Plata, clar. Sí, de Buenos Aires. Clar. Bueno,
Moltes gràcies, Ventura. Moltes gràcies. No, home, no faltaria més. Santiago, unas palabras que vulguis dir. Muy bien. Disfruté mucho la película, realmente es interesante porque trata para mí un tema político vigente, con mucho humor, ¿no? Con mucho... Y en el fondo la parte religiosa también me parece interesante que se la plantee como una realidad de este cura, pues que es una persona, ¿no? Y también el tema en general de darle un sentido no agresivo al tratamiento de estos tres temas, ¿no? O sea, manejado en términos de comedia o de broma, por decirlo así, probablemente permite a quien le afecta recibirlo mejor, ¿no? Me parece un buen tratamiento de un tema que a veces se pone difícil, ¿no? Básicamente ese sería mi comentario. Se lo agradezco, porque esa era mi intención. Molt bé, Lupita creo que nos pidió la palabra, ens ha demanat la paraula. Levantaste la mano, ¿verdad? No, creo que no. Es que vi que levantaba la mano, pero bueno, no. Bueno, Tenim també el Josep Maria Llançà, que no sé Maria, si... Josep Maria, d'on... Estàs a Suècia, tu, o a Barcelona? Ara sóc a Catalunya. Vaig arribar dissabte. Bé, no, m'ha agradat la pel·lícula, sobretot la caricaturització d'aquests personatges de l'antiga classe mitjana catalana, no? Que sota una determinada façana exerceixen amb un gran nivell d'hipocresia, no? Jo penso que això ha estat un dels patrons més característics d'aquesta classe durant molts anys, no? I el Joan Pere la clava, no? En aquest paper, a l'efecte que la vas encertar triant-lo, no? Sí. I això que li feia por. Què diria el bisbe de Barcelona? És molt de missa. Ho és, no ho sabia. No sabia que en Joan Pere ho era. Molt, molt. Bueno. Perdona, on vius a Suècia? A Estocolm. He anat moltes vegades. Sí, eh? Al Festival d'Estocolm, sí. Molt bé. Molt bé, molt bé. I una vegada me les vaig tenir amb l'ambaixador. Perquè sí, ens va donar un dinar, va dir que ho gravaríem per ells, però vaig arribar allà, hi havia dues càmeres i el director de l'Institut Cervantes que no sabia res. No havia vist ni la pel·lícula, que era Ignasi, vaig anar amb Ignasi. I, clar, quan vaig veure que ho va penjar a internet, el dret a la privacitat. Vostè em va dir que era per vostè no pot publicar això. I li vaig fer treure. Molt bé. Home, ja està bé. Sí, sí. A quin any era això? Perquè hi va haver-hi un ambaixador a Estocolm, a Suècia, bastant ranci. No sé si era aquest o no. Era l'any que vaig fer Ignasi M. 2014, em sembla. Sí, era un que havia estat antic director general del Ministeri de Defensa quan hi va haver... Era hipòcrita. Sí. La paraula és hipòcrita. Sí, sí. Doncs recordeu la història aquella de l'avió que es va estimbar, com es deia aquell avió? Del Yak. Sí. Doncs aquest era el que era el director general. Era un personatge un pàjaro bastant interessant.
interessant, poc solta. També jo podria fer una pel·lícula sobre ambaixades, perquè n'he estat a moltes. Moltes que m'han tractat molt bé i d'altres que he hagut de plantar cara. A Belgrad vaig haver de plantar cara, també. Vaig anar amb una retrospectiva que em feien a Belgrad, a Sèrbia, i m'havien enviat abans el pòster, que totes les pel·lícules, el títol en català i a sota em s'evocarà. Arribo allà, baixo les escales i el pòster estava les pel·lícules, el títol en castellà i a sota em servo croat. I els dic, però què heu fet? Diu, no, l'ambaixada, és que han pagat el viatge. I en aquell moment baixa l'ambaixador i li dic, ¿qué coño has hecho? Caramba. No, porque claro, España, de que España somos todos. ¿No? Y has cometido un delito. ¿No? Bueno, hablarás en castellano. Dic, no, parlaré en anglès, que és el meu segon idioma. I el tio estava suant. En canvi, vaig estar a la Dominicana, l'ambaixadora es deia Figa, de cognom, de Palamós. He estat a Mèxic, hi havia una ambaixadora molt agradable que era basca. He estat a Buenos Aires, que hi havia un ambaixador extraordinari. He estat a Lima, també hi havia un ambaixador que tot eren casaques i deixes una cosa. He estat a París, he estat a Londres. A Londres hi havia l'Alberto Alza, que després va ser el cap de la Casa Reial. I em va fer una festa. Havia presentat una pel·lícula a l'ICA, a l'Institut d'Arts Contemporanis, no me'n recordo quina, em va donar una festassa molt maca i em anava parlant en català. Jo li dic, ambaixador, no sabia que fossis català. Diu, no, la meva sogra és de Sabadell, però fa 1000 anys que viu a Madrid i no s'ha enterat que viu a Madrid. I vaig haver d'aprendre català per demanar la mà de la meva dona. Ell era d'Astúries. Déu-n'hi-do. No podia. Una pel·lícula sobre ambaixades les podia fer. Sí, tindria. Que també apareix molt això, no? El multilingüisme, no? A la pel·lícula, no? Com els personatges es parlen en català, en espanyol, en anglès, en alemany, no? I així com... El que passa és que, per exemple, el que fa de Joan Pere fa veure que sap anglès, però en realitat no s'entera de res. Clar. Però sí, surt molt aquesta doble conversa, triple o quadruple, perquè van canviant d'idioma i segueixen interactuant, no? No se n'entera de res. Clar, ha de fer... És que és molt bo, Joan. Fa veure que no. Clar que ho sabia, el que li deia. Però havia de fer veure que no. Clar, perquè era molt independentista el discurs d'ella, no? I era contrari al que ell pensava, no? Però ell volia mantenir encara la relació, no? I l'escena que veu pel balcó allà follant un home i una dona, és veritat. Jo estava rodant Moria, no? No sé què era, pel·lícula. Aleshores, arribava a casa, la casa de Casa 59, obria el balcó i hi havia una parella follant. Aleshores els hi vaig dir al meu equip i tots pujaven, quan acabàvem el rodatge, que era a les 6 de la matinada, una cosa així, a veure els tios follant i ja s'aplaudien. Clar, és que sense humor no es pot anar pel món. A Barcelona tot això sí que passa, sí, clar. Sí.
Bé, jo suposo que passa a tot arreu. No, però aquesta característica dels celoberts interiors, tot això, és molt de... Bueno, jo a altres llocs no. Sí. Vull dir, patis interiors, tot això de Barcelona és molt, no sé, molt característic, penso. Ja, deu passar a altres llocs també, no? Però a Barcelona és molt característic i amb els veïns estàs convivint moltíssim, no? Aquesta pel·lícula, això de que siguin tots veïns, em recorda una mica les pel·lícules aquí a Mèxic que es fan sobre les vecindades, on viuen els veïns a diferent... Aquí les vecindades són passillos o passadissos on hi ha cases de cada banda, no? I llavors es fan una mica els xismes entre veïns. I també m'ha recordat una mica aquell TVO que llegíem quan érem petits, que era La Rue del Percebe, no sé si algú recorda, era un TVO, sí. Una mica sembla que t'hagis inspirat amb això, no? El veí de dalt, el veí de baix, No, és que tot és de veritat. M'he inspirat amb el que he viscut. Sí, sí. Cabreixat de oh, quina joia. Vas dir, doncs, clar, prefereixo no dir-ho. Hi va haver una actriu, Lady Europa, la Teresa Gimpera, que li vaig escriure el guió per ella i no parava d'insultar-me al rodatge. Vaig dir, què és això? Doncs ara faré una comèdia i no hi sortirà, si no hi va sortir. El protagonista era el Ricard Ferrer, que va trobar la seva àvia a Los Angeles i coses de la vida. També una pel·lícula que vam passar el mes d'abril, el cicle era Barcelona, un mapa, que també és una història així de diferents veïns i tal. No, és els franquistes que van guanyar la guerra però que van perdre la pau. Aquest és el tema. Sí, però la forma, diguem, la forma del fet que és un pis de Barcelona s'assembla una mica. És la mateixa casa que és a la Rambla Catalunya, que hi ha rodat diverses pel·lícules. Entre elles, El berenar a Ginebra. La pel·lícula que vaig fer sobre la Rodoreda. Que també van passar al Cineclub. Doncs molt bé. Bé, doncs no sé si algú més vol dir alguna cosa. Us aviso que el dia 24 d'octubre passarem a la Deriva. La pel·lícula a la Deriva, que també és teva aventura i seguirem el cicle. Doncs moltes gràcies. Gràcies a tu, Ventura. Moltes gràcies a tu i a tots i a totes per la vostra assistència. Us recordeu que podeu... A totes i tots. Perdó? Jo diria a totes i tots. A totes i tots. Com en anglès. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. A totes i tots. Exactament. Les senyores van primer. Sí, i ens podeu veure a la pàgina de Facebook i al YouTube Orfeó Català de Mèxic i Cineclub L'Orfeó, on podeu tornar a veure la tertúlia. La pel·lícula no es pot tornar a veure perquè per drets només la veiem aquí. Si algun dia la poses al Netflix, estaria bé que ens avisessis per poder-ho compartir a la gent que pugui tornar a veure aquesta pel·lícula o alguna altra. No, ara Netflix m'han comprat per Netflix Europa 5 pel·lícules. Vale, doncs ja les buscarem. Netflix Europa. Sí, quan és Netflix Europa no és el mateix que Amèrica, però bueno.
Doncs estaria molt bé perquè hi ha molts catalans aquí a Amèrica. A veure si li compren alguna, sí. Sí. La Molt bé. meva sàvia, nascuda a Cuba. Per exemple. El meu oncle avi va haver de desertar fa 100 anys perquè no el matessin al Marroc. I va viure tota la vida al malecón de l'Havana. Tenia segons cosins a Panamà, els dos metges ja són morts. No sé, vaig molt a Mèxic, vaig molt a Colòmbia, i sobretot als Estats Units. I vaig a parlar a les universitats, em van fer un congrés a Denver, Colorado, i ara vaig molt a Los Angeles, i coneixent la Linda Nelson d'Indian Rights, que m'ha col·locat moltes pel·lícules a no sé quines plataformes dels Estats Units i que, de fet, jo visc dels Estats Units perquè d'aquí res de res, com TV3, res de res. Esperem que aviat puguis fer les teves 3 pel·lícules. No, ara he d'acabar La meva princesa asteca, que va de la parenta aquella que deia que era descendent del Moctezuma. Tothom se'n fotia, però per mi m'agradava molt. Em portava a la platja, m'explicava els valors republicans, perquè havia nascut a Perpinyà. Aquesta l'hauria d'acabar abans de finals d'any. Ja ho veurem, perquè el problema sempre són els diners. I em queden 2 setmanetes de rodatge. Doncs tot arribarà. Si ha d'arribar, arriba. L'any que ve fa bé la del Triangle, doctor, ja us he explicat, no em vull repetir, doctor Trueta, Pau Casals i Charles Chaplin, que se'n dirà Peace and Freedom, Pau i Llibertat, The Spirit of Catalonia, l'Esperit de Catalunya. I passa, dintre de 15 dies, avui som a 10, dintre de 15 dies, farà 50 anys que l'OTAN, que era el secretari general de les Nacions Unides, li va encomanar amb Casals l'himne de les Nacions Unides, que van allà i el va dirigir i després va fer el famous speech. En català, bla, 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 bla. Aquest és el final. El que passa, tot el que passa aquest dia m'ha inventat. Clar, que per això soc guionista. Per això m'agrada molt escriure. I l'Esperit de Catalunya és el llibre del Trueta, no? Que va escriure l'any 41, que ja estava a l'exili a Oxford. Sí. Que el va corregir la seva filla, l'Amèlia, la gran, perquè encara estava fluix d'anglès. Sí, sí. Perquè ella viu aquí prop de casa meva. Doncs a veure si la podem veure aviat, la pel·lícula. Gràcies. No, aquesta tardaré. La princesa asteca, ja veurem, que segurament em tocarà venir a Mèxic a presentar-la. Doncs ja saps on som. A veure si pots venir a l'Orfeó, també. Ara tenim nova seu. Molt bé, ja a través d'en Vicenç us localitzem. Exacte, sí senyor. Moltes gràcies i bona tarda, bona nit, bon vespre a tothom. Adéu. Gràcies a vosaltres. Adéu, gràcies. Adéu.